Jo m'he fet quatre apunts perquè no vull deixar ningú, perquè per mi avui és un dia especial. Fa 5 anys, quan vaig començar el projecte de fer la memòria històrica dels gitanos catalans, de veritat us ho dic de tot el cor, mai hagués pensat una estrena com aquesta, amb una sala com aquesta, i amb un públic tan guapo, tan gitano i tan nostre com aquest. De veritat, moltes gràcies per venir. Per mi ha sigut un camí molt llarg. A vegades he volgut tirar la tovallola i deixar-ho córrer. A vegades, amb el Xavier, tenia que ficar diners de la nostra butxaca. Però soc una persona que m'agrada acabar el que començo. Tinc aquí molts companys músics i ells saben que quan tinc una idea, fins que no la porto a terme, no parlo. Com m'agrada acabar les coses, més quan parlo de la meva cultura gitana. Per mi, cada vegada que volia tirar la tovallola, revisava les imatges, veia tots aquells gitanets que em anaven explicant les seves vides i això em feia tirar endavant. Vull donar les gràcies a Cultura Popular de la Generalitat, també a TV3, a l'Obra Social de Caixa, a GICAT, pel seu finançament. Sense ells, l'economia d'aquest documental no hauria sigut possible. Si els feiets en deixen, seguirem fent documentals, pel·lícules i musicals i tots els que ells vulguin. Però això sí, hem d'anar tots junts de la mà, promocionant el que som. I el que som gitanos, però també som catalans. Entenc que la indústria del cinema català l'hem de recolzar una miqueta més, tant a nivell institucional com a nivell de públic. Tenim grans productors, grans directors que estan en aquesta sala, grans actors, i hem de consumir una miqueta més cinema de la nostra terra. Jo vull com a músic, no com a director, perquè és el meu primer documental que m'he ficat també darrere d'una càmera juntament amb el Xavi, doncs vull tancar una llança per ells, de veritat, els hem de recolzar una miqueta més. Vull donar les gràcies a tots els polítics que heu vingut aquí representant totes les institucions i a banda, com a amics meus esteu aquí també. Moltes gràcies per venir-nos. I també els meus companys de feina. De veritat que avui quan anaven entrant a Don Brumoncho, el Rogeli dels Manolos, el Leslie dels Cirex, gent dels Amics de les Arts, de les Migres, per mi el meu cor s'omplia de goig, perquè dins de la professió tinc grans amics. Més que artistes, són grans amics. Jo demano un aplaudiment per ells, de veritat. El que veureu avui, més o menys una hora, són més de 35 hores de gravació. Això ha suposat fer un muntatge molt reduït, perquè gràcies a Déu els gitanos que hem anat entrevistant tenien molta informació per donar-nos. Però, com ha dit el Xavier, tenim un arxiu, tenim un disc dur en totes les entrevistes. Nosaltres els farem arribar a la gent que ha participat i volem que sigui patrimoni d'aquest país. Aquest documental no s'hagués pogut fer sense els gitanos i gitanes que m'han obert les portes de casa seva, que m'han obert el seu cor i m'han explicat un trosset de la seva vida. Sense ells, això avui no seria possible. Jo avui els vull donar les gràcies a tots ells. Molts estan aquí, molts m'han trucat i m'han dit no podré venir i al final han vingut, com el cas de l'Oncle Àngel que veig aquí davant, i de veritat estic molt orgullós, molt content aquesta nit. Evangèlica Gitana de Mataró. No vull oblidar perquè jo soc membre d'allà i perquè el seu pastor en aquell moment, el Delio Cortés, que tinc avui aquí, em va deixar gravar el que habitualment no surt a documentals i a la televisió. Moltes gràcies, de veritat. Aquest documental, com us dic, sense ells no seria possible. El protagonista avui no és el Xavier, no és TV3, no és el GICAT, ni sóc jo. Els protagonistes són els gitanos i gitanes que ens han explicat les seves vides. Vull donar a tots les gràcies per confiar en mi i obrir-me les portes de casa seva, de veritat. Igualment, el Xavier Caixa
a tota la gent de la productora, al Miqui, a la seva companya, a l'Eduard Rodergas, que vam fer també una tongada d'entrevistes, a tots ells us ho agraeixo de tot cor, perquè avui és una realitat, gitanos catalans. Però aquest documental el vull dedicar als gitanets i gitanetes que fa 600 anys van arribar a Catalunya. Es van saber integrar, van saber conviure, van fer de Catalunya la seva terra i el seu país. I gràcies a ells, nosaltres avui estem aquí. A ells els vull dedicar molt especialment, però en especial vull dedicar aquest documental a 5 gitanets, i això sí que us ho diré llegint perquè si no no me'n recordaré i no vull deixar ningú. A 5 gitanets que van partir amb el Senyor després d'acabar-los, que és a la tia Mercedes de Gràcia, a la tia Teresina de Manresa, a l'oncle Pedro de Lleida, a l'oncle Hipòlit de Reus i a la meva àvia, que 15 dies després de gravar-la va partir amb el Senyor. Moltes gràcies a tots, gitanos catalans, bona nit i que teniu bona nit.